treballar en el teu poble, per a mi que soc tan de Llíria, pues és un orgull, no? El poder representar al poble, el poder mostrar a la gent de fora tot el que tenim en Llíria, tot el patrimoni que tenim en Llíria és un orgull i, bueno, i al mateix temps que l'Ajuntament pugui pensar en la meva figura, pues també, no? Estem així en el meu poble, jo m'he criat així, he viscut així, encara visc, tinc la meva família, tots els meus amics i mai penso anar-me'n d'així, no? Estic molt a gust, tinc molta ropa per la gent de la ciutat i molt content de que m'hagin agarrat a mi, no? per a publicitar tota Llíria i per a que tinguin a conèixer-la. Jo estic segur que quan vegin el documental que han fet i el vídeo que han fet és espectacular, no? Estic segur que vindran. Estoy muy contento y agradecido al equipo que ha sido grabar el vídeo para que haya una constancia del pasado y el presente. Por lo tanto, tengo que agradecer y agradezco, me he quedado maravillado por la recopilación de los datos del pasado que son el presente y que continuarán para lo sucesivo.